Les associacions existim perquè estimem els nostres familiars i volem acompanyar-los en aquest procés de la cruel malaltia que és l'Alzheimer. Intentem millorar la vida del familiar i del cuidador. Per al malalt, el que tenim és una sèrie de tallers per a que estiguin allí en nosaltres, guiat per professionals i voluntaris. Intentem que siguin el màxim sociables possible, que estiguin adaptats a la realitat i sobretot que vegin allí que hi ha persones que tenen la mateixa malaltia. El que nosaltres anem a fer és acompanyar. Anem a tindre sempre en compte el cuidador i anem a tindre en compte el malalt. Volem que sàpien atendre'l, volem que sàpien trobar els recursos. Per què? Perquè en definitiva el que anem a aconseguir és a millorar la qualitat de vida d'aquests familiars nostres. Una cosa que és molt important és l'aïllament social que hi ha, que moltes famílies no li donen importància que una persona passi molt temps sola en casa, i és molt important perquè perden el parlar i perden moltes capacitats. Persones majors recuperen la il·lusió per fer coses, per sentir-se útils, per xerrar amb la persona que tenen al costat, per cantar, per ballar i per recordar temps millors. Tenim una sèrie de professionals, de psicòlegs, fisioterapeuta, logopeda, monitors, i fem moltes activitats en ells. Les ajudes dels professionals, cosa que els familiars, pues, per desgràcia, no ho sabem. Oferim aquests tallers als cuidadors perquè puguen aprendre, perquè puguem aprendre. Uns tallers on puguen informar-se de tot allò que li va fer falta. Donar-li una ajuda molt gran al malalt i sobretot al cuidador. Per això sempre tenim la frase de cuida-te, cuidador. Informació, formació, assessorament i després unes reunions amb altres familiars per a que vega que el seu problema no és únic, que n'hi ha altres persones que el poden ajudar. I aquestes persones el que necessiten és descansar i no tindre el malalt les 24 hores, perquè si no, sense voler, se saturen i a l'estar saturades no atenen al personal conforme de humana. Que eixga de casa i busque ajuda, que en casa no se soluciona res. Moltes vegades se té la idea de que el pacient és cosa meua, és responsabilitat meua del familiar, siga la dona o l'home, siguen els fills, això és cosa meua, té que passar per mi i ja està. No, no estan a soles. Entre tots, rebentem l'Alzheimer. Junts, podem. Gràcies per no oblidar-nos. Gràcies per no oblidar-nos.